ja ha volgut l'origami. S'ha de visitar amb la broma. Pues, Aitor, em vas dir que volies fer una cançó al teu equip de hockey perquè t'han ajudat a fer servir la cadira com Déu mana. Ens faràs una demostració, sí o no? Vale. Els dracs i per allà una pancada